Pati de Veïnes neix a partir d'un projecte que té l'Ajuntament que es diu Art i Part, en el que es fa un projecte de creació col·lectiva amb diverses persones i entitats del barri, i en aquest cas es va pensar en fer una obra de teatre musicada. El plantejament va ser fer un guió i que s'intercalessin cançons per explicar entre el guió i les cançons com s'havia desenvolupat el barri fins als dies d'avui. Val a dir que el guió que ha escrit la Begoña García Carterón té una dosi important de crítica de tot el que ha anat passant, no només en aquest barri, sinó en general a les grans ciutats. I això ha estat també gràcies a la participació i a l'aportació de la gent gran que han donat molt testimoni amb gravacions. Estuvimos tres años con ella hablando del barrio gótico, lo que había, lo que no había, cómo había cambiado el barrio, todo esto. Y fue muy bonito, la verdad, porque ella lo grababa y sobre lo que hemos explicado, ella ha hecho este proyecto. La intenció i l'objectiu de Pati de Veïnes és fer una mica de crítica del nostre barri gòtic, que tant estimem. Nosaltres, els veïns del barri gòtic, som veïns en perill d'extinció i això és una cosa que no podem més que posar en evidència cada cop que algú ens deixa i ens dona veu. I en aquest cas ho volíem aprofitar bé i volíem explicar-ho més des del punt de vista d'aquesta gent gran nostra que ha viscut durant molts anys aquí. Alguns tenim persones que volten els 80 anys i han viscut tota la seva vida en aquest barri, d'altres que han arribat després, però gent que ha viscut 50 anys i que es troben a més amb aquesta situació tan trista que moltes vegades a molts d'ells ara mateix no els estan renovant contractes de lloguer que tenien des de fins i tot els seus pares o avantpassats que anaven més enllà, d'una banda, i d'altra banda que es troben que les seves famílies no poden arrelar-se en el barri, no poden quedar-se en el barri perquè no hi ha el mercat immobiliari no s'adapta als veïns. I aleshores nosaltres això ho volíem denunciar i vam intentar fer-ho també des d'un personatge que s'assemblés molt a aquestes senyores. La història és molt interessant perquè Pati de Veïnes va, sobretot dels que sortim, molts de nosaltres parla de la nostra infantesa, de quan es feien les rebelles al carrer, de quan venia el coro La Garrofa, que estava aquí, tenia la seu aquí al Correu Vell. A mi em va agradar això, perquè va ser... Nosaltres vam haver de marxar del barri i va ser he pensat, mira, saps què? És una manera de tornar una miqueta als orígens. Jo a casa meva estic molt a gust, perquè és un pis que està molt aïllat del carrer, però en el moment que surto al carrer tinc la sensació que estic visquent en un centre comercial, com un Corte Inglés a l'aire lliure, i no té de barri, no té res. Al meu carrer queda un xurrero, queda un antiquari, però la resta són botigues que jo sempre dic que són prescindibles. Bàsicament el 90% del comerç que hi ha al barri pels veïns és prescindible, perquè mai entrem a comprar res, clar, ni sabatilles, ni gelats, ni samarretes, ni coses d'aquestes. Aquí han obert una altra botiga de souvenirs, més samarretes del Barça i vestits de sevillanes, com si les veïnes anessin vestides de sevillanes per la vida. I aquí hi havia abans una lleteria. Com ens agradaven les lleteries. Una carbonería. I aquí había una carbonería. Señala, ¿dónde está la carbonería? Ja no dic, la boqueria és fatal, però és que Santa Caterina s'està convertint en el mateix que la boqueria i no sé, i veus els turistes que potser amb un lava súper d'aquests que hi ha rentadores entren i fan fotografies, vull dir, dius, mare de Déu senyor. Hay muy pocos vecinos. Cuando nos juntamos en la panadería, que es el centro, dijéramos, más antiguo de aquí, pues cuando nos juntamos unas cuantas y explicamos nuestras anécdotas y decimos, hay que ver lo que es el barrio ahora. No nos conocemos, no nos saludamos, parecemos que somos todos gente de paso. Hi ha un objectiu de base que és la interrelació que es produeix entre la gent que hi participa, que això és realment el més enriquidor i realment per mi és l'autèntic objectiu, la feina que es fa en el dia a dia, que la gent es comprometi, que compleixi uns horaris, que memoritzi un text, que el comprengui, que prengui consciència.
aprens coses, jo estic aprenent molta història de la ciutat i de moltes coses gràcies a aquest tipus de projectes. Evidentment hi ha un objectiu final, que és presentar-ho, en aquest cas, a la Bonne Maison el 4 de juliol, bastant a lo grande, no? Perquè la gent gran com mig s'espanta, però no, sí, volem que es faci bé i volem que hi hagi un bon so, una bona il·luminació, una bona disposició escènica, vull dir que... Llavors aquest serà l'objectiu final i l'objectiu serà que la gent ho vegi, que la gent sàpiga, gràcies al que aniran dient els actors i les actrius, doncs, què és el que ha anat passant. I hi haurà unes cançons que són d'aquestes diferents èpoques per les que anem passant, arrencant ja des de la infantesa d'aquesta gent gran, dels anys 40, em sembla que són, i a l'època de joventut, perquè tot gira a l'entorn d'un personatge que no apareix en tota l'obra, que és l'Esperança, i de la que tothom fa esment. Sempre s'està parlant de l'Esperança i de quines situacions havia viscut ella, i gràcies a això s'explica tota una història d'un barri com és aquest gòtic nostre. Nosaltres juguem en aquesta obra amb dos moments temporals. L'actualitat, que és des dels carrers quotidians d'avui dia i des de les terrasses de bars, que és el que més tenim encara en aquest barri que realment podem utilitzar els veïns, doncs des d'aquest moment present parlem d'una veïna nostra que té Alzheimer o un problema gran de memòria i s'ha oblidat de qui són els seus veïns. Nosaltres amb això volem d'alguna manera personificar la imatge del barri gòtic, que és un barri que s'està oblidant de qui són els seus veïns. I aleshores juguem entre aquests records vistos des del present, l'Esperança és aquesta dona, us en recordeu quan era jove, quan era nena, i què és el que ella recorda, què fa quan la veiem. Una de les coses que té la pèrdua de la memòria és que una de les poques coses que no s'obliden precisament són les cançons, i aquí és on aprofitem amb la Sílvia Coma, que és la directora musical, doncs ella és directora escènica i musical, doncs la Sílvia Coma està fent també un fil acompanyant de cançons a l'argument d'aquesta obra, i aleshores juguem amb això. Les cançons han format molt part de la vida de la gent. Les cançons, perquè les cantaven. Ara també forma part de la nostra vida la música, però segurament no tenim tant el costum de cantar-les, sinó d'escoltar-les, ens acompanyen, no? Però en aquella època la gent sí que li servien per dir les coses, no? I ja no diguem quan entrem als anys 70, quan ja arriba el tema de la transició, per exemple, que la gent les va tornar a fer servir, o just abans de la mort d'en Franco les feia servir per protestar, per demanar coses, moltes vegades amagades darrere de metàfores. Hi havia records propis d'ells que jo sabia que volia utilitzar. Jo vaig fer aquest miniguió previ, però la idea és que ho construïm tots junts a cada dia d'assaig. Quedem tots els dimecres, de 5 a 8 de la tarda, i aleshores aquí jo el que vaig és amb una gravadora, amb aquesta idea inicial de què volem dir en aquesta escena, d'on sortim i on volem arribar, i amb aquesta idea inicial el que fem és construir aquella escena cada dia. El projecte és molt interessant perquè va començar com un projecte més amateur, és a dir, tret de la Sílvia Comas, la Begoña García Carterón i el Pau Bages, que són els professionals, la resta de la gent érem tots amateurs, no érem entitats ni persones que ens havíem dedicat mai a la producció de teatre. Llavors això d'una banda va tenir un punt fort i un punt dèbil perquè al començament era tot com una mica semblava caòtic, que no sabíem ben bé cap on anàvem, era com anàvem assajant els dimecres, ens ajuntàvem per assajar tots, llavors tots anàvem treballant però sense saber ben bé cap on anàvem.
El cas és que, a mesura que els actors es van anar implicant, es van anar definint tots els actors i actrius amb la gent gran del casal i la gent amateur que va venir de fora, es van anar professionalitzant perquè la gent es van enganxant i cada vegada que ho volien fer millor. Llavors va passar de ser un projecte una mica amb la idea de barri a convertir-se ben bé en una producció de teatre. Els assajos és, com tots els assajos, que hi ha molta gent, calleu, sisplau, per favor, va, vinga, no, això o l'altre, però ens ho passem molt bé. Jo penso que sobretot el Raimon ho fa molt bé, bueno, tots ho fan molt bé, tots amb el seu paper ho fan molt bé, però el Jordi que li toca fer de Pepa, és que és tan divertit, tan divertit. Bueno, Pepa era una señora que por enfermedad la ha tenido que dejar y ahora lo ha cogido un señor, pero que lo hace muy bien, la verdad es que lo hace muy bien. Bueno, faig papers petits, uns quants papers, i en un moment donat una de les actrius va tenir un problema que s'ha d'operar i vaig passar el paper en un assaig i ja me'l vaig quedar. I bueno, doncs, un personatge, no sé si haurem de fer un transsexual o una cosa així. La Pepa és una venedora ambulant de flors i suposo que les Pepes reals i han venut de tot on sigui per guanyar-se la vida. I aquí, entre altres escenes, hi ha una escena en la que ven roses de Sant Jordi al respectable. Una altra cosa que és molt divertida també i és això de que un s'aprèn la seva frase però no el peu final de la frase anterior, amb el qual moltes vegades és com estem allà donant-nos cops de colze, que et toca a tu, que et toca a tu, i és molt divertit, això ens ha fet riure moltíssim. Després, clar, tenim una sèrie d'escenes que són de creació col·lectiva, que són apuntades, és a dir, aquí ha de passar això, com ho fem, no? I no desvetllaré cap, però clar, són escenes en les que riem moltíssim, intentem recrear moments del passat, del present, botigues, botiguers, i bueno, hi ha una escena de botigues en concret en la que una persona porta a arreglar la cadira i diu mira'm el cul, que és divertidíssima, realment. Bueno, hi ha moments que ens ho hem passat molt bé. Tots tenen la voluntat d'intentar-ho fer el millor que poden. Això és molt important. A qui li surt ja de per ser, doncs bé, vull dir, ja ho té, però n'hi ha molts que els hi costa, però tenen aquella voluntat de dir ho he de fer bé i ho fan. Sap greu que només assagem un dia a la setmana, perquè és el dia que millor m'ho passo de tota la setmana. Surto d'aquí amb una pujada d'adrenalina bestial i veig a totes aquestes dones que jo no sé quina edat tenen, però probablement han complert tots els 80, i m'agradaria arribar així, vull dir, tenir... Perquè a mi em fa molta mandra fer coses, i veig que aquestes dones venen cada dia aquí, un dia fan teatre, l'altre dia fan pilates, l'altre dia fan costura, i conèixer gent, vull dir, ara surto pel carrer, i de tant en tant em trobo algú a qui saludar, no? Igual, mira, ja he guanyat alguna cosa. I després suposo que ens ho passarem molt bé el dia que patirem, però bueno, com... Plorarem, però ens ho passarem. Sí. De cop i volta, en l'última setmana, el substitut del substitut no podien. Llavors, si l'obra l'estrenàvem un dijous, aquell cap de setmana estàvem en crisi fent trucades a no tenim mariner, necessitem trobar. Trobàvem un el dilluns, el dimarts ens deia que no, trobàvem un el dimarts i el dimecres ens deia que no, i al final vam aconseguir un mariner que ho va fer molt bé, però que a l'últim moment es va haver d'aprendre el diàleg, es va haver d'aprendre tot, i clar, els nervis de trucar-te un dilluns a les 10 de la nit, en plan, no tinc mariner, necessitem trobar aquest personatge, doncs ara ho explico com divertit, però va ser un moment bastant estressant. Però bueno, era realment el problema del directe. Tinc un fill que és actor, i aleshores sempre diu, i porta molts anys, sempre diu que l'actor que no es posi nerviós abans d'un dia d'estrena i vagi molt de sobrao, que no és gaire bon actor. Per tant... Parece que todavía nos queda bastante por hacer y quedan pocos días, eso es lo que veo. Esperemos que cuando llegue el día todo salga bien.
quan tens un projecte vital, el que sigui, en un moment donat és fer una funció de teatre. Per què estem fent una funció de teatre? Perquè som veïns del barri, perquè el que passa ens afecta a nosaltres, és la nostra vida, i per tant, encara que sigui una funció i que sigui ficció, en el fons és la nostra vida de veritat. Estem vivint a la funció el que vivim a les nostres vides, al barri, i tot això queda reflexat a la funció. Això és una raó de dir, bueno, a veure veïns com escenifiquen la seva vida real, d'alguna manera. Voldríem que Pati de Veïnes fos l'inici d'algun tipus de projecte o d'algun Pati de Veïnes segona part o alguna mena de companyia, ens agradaria poder muntar alguna cosa i llavors volem donar-li una segona volta. El que sí que està previst és fer la gravació de la cançó amb tots els actors i actrius perquè realment la cançó representa molt el barri, va agradar molt, vam aconseguir que la gent la cantés i valdria la pena donar-li més vida a tot aquest tema. Jo no seré una turista. Res, estem aquí per reivindicar el barri gòtic i per això hi hem posat el cor. Això és el que... I per tant quedarà bé. Estoy un poco atacada, pero estoy muy contenta. Els presento. Aquestes són les meves artistes emergents. La Marcela i totes aquestes meravelloses. Home, nervis, jo crec que ja no en tinc, em tenen a mi ells. Carrers amb runes, estrets i amb crates, com a la lluna. Jo visc el gòtic, tranquil, caòtic, jo visc el gòtic, genuí i exòtic. Jo d'aquí no em moc, aquest és el meu lloc. M'estimo el barri, l'olor al xivarri, si em fan fora fan una mica... Hem de pensar que ho hem construït entre tots. Vull dir que és una cosa que ells hem d'estar molt contents, val? Que a més ho heu assajat superbé i ho heu fet superbé. Però sí, conto 10 i comencem. 15, val? Conto 15, silenci tothom. Silenci tothom. Bueno, molta merda, a disfrutar i sobretot a reivindicar Vinga. I el cafè a la terrasseta i mira els ulls de qui passa. No vam patir ni en bicicleta i emocionar-me amb la vida que surt de cada finestra. Sentir riure les veïnes i un nen plorant per les joguines i aparadors de colors amb dolços, alcohol i sexe com els comerços d'aeroport. Vull les botigues de sempre. Jo visc el gòtic, tranquil, caòtic. Jo visc el gòtic, genuí i exòtic. Jo d'aquí no em moc, aquest és el meu lloc. M'estimo el barri, l'olor al xivarri, si em fan fora fan una mica fora tothom. Si em fan fora fan una mica fora tothom. Tot omplirà la pobresa, hi haurà bústies sense noms si no aturem la boja empresa de fer-nos fora els que ara hi som. Jo visc el gòtic, tranquil, caòtic. Jo visc el gòtic, genuí i exòtic. Jo d'aquí no em moc, aquest és el meu lloc. M'estimo el barri, l'olor al xivarri, si em fan fora fan una mica fora tothom. Si em fan fora